Ens trobem en el col·legi Juan Vicente Mora. Són les 12 menys 20 de la nit i estem veient els pares, o sigui, a l'APA i alguns mestres que estan fent la falla del col·legi. Així tenim a Martínez, al director Àngel, hola, i a Usó, que són un dels artífices d'esta falla. Martínez, tu com a dirigixes l'obra de fusteria? De dirigir res, jo no estic col·laborant en companyia de tots, així tots dirigim i tots col·laborem. No, però tu entens més, tindràs que dir un poquet com va per ahí? Tots entenen un poc, jo un poc agarro el metro i vas medint, però entenc, tots entenen. I de qui va eixir la idea de fer una falla? Doncs pues dels mestres. Els mestres van ser els que iniciaren un poc fer la falla. I la PA és la que ha col·laborat i la que està pues, fent tot el possible perquè eixi a la falla. Usó, i què mos pots dir d'esta falla? Que vosaltres se vau prestar en seguida a col·laborar, però com? Per les nits, com? Bueno, el director és el que mos ha coordinat a tots. Pares, alumnos, professors, i així estem tots un poquet treballant i ajudant. Bueno, l'Àngel, el secretari del centre, és el que pràcticament també està aportant el 80% de les coses d'esta falla. I nosaltres estem col·laborant, tots els pares que estem aquí,
director, un altre professor que també s'ha citat, i els xiquets, clar, a aquestes hores no estan ajudant-nos, però els xiquets en les hores de les 12 i mitja hasta la 1 i mitja i de les 5 hasta les 6 o 6 i mitja, els professors se queden en ells i tota la labor de pintura dels ninots corre a càrrec dels alumnes. O sigui, que aquesta falla està feta entre pares i alumnes, pares, i alumnes mestres. Pares, i professors, així col·laborem tots, col·laborem tots. I quan se té que cremar esta falla? Esta falla, segons la programació que n'hi ha, se té que cremar el dia 16, bueno, el director sabrà més. Sí, Ángel, ¿nos puedes decir cuándo? Todavía no es seguro, pero se piensa que será el 16 sobre las 12 o 12 y media de la noche. Ah, por la noche también, o sea que se va a hacer en plan bonito. Sí, el APA pues ha previsto que se haga una pequeña fiesta, también una cena, a la que están invitados todo el que quiera venir, y luego después la crema. Mira, la cogí. Pues creo que estaremos aquí para verla, ¿no? De acuerdo, estáis invitados. Por la tarde habrá una falla infantil que se quemará. También, si queréis, también estáis invitados a eso. Gracias. De nada. Bueno, pues ahora por todos vosotros lo que están haciendo. Bueno, ¿nos podríeu dir un poquito de qué va la falla? ¿Qui? ¿Martínez? Sí. Martínez. No, yo casi la que la probé aquí. La falla va... Pedro, ¿mos ho dirà? Un moment, Pedro. ¿Mos pots dir de què va la falla? Sí, la falla va de l'any 89, tots els problemes que ha tingut el parc en l'escola. Ah, pues era molt divertit. Sí, serà una falla prou anima, perquè tracta tots els problemes que han tingut així, sobretot degut a l'obra, i es tracta des de que van caure les escoles fins a la restauració i tots els problemes que seguim tenint encara en l'escola. I encara queden molts o què? No, ara queden els... El que menys queda ara és alguns clots en el pati, queden també l'assumpte de la calefacció, alguns problemes d'electricitat també, però ja és prou menys. Doncs pues moltíssimes gràcies a tots vosaltres i vos deixem que continueu fent faena, eh? Gràcies. Estem altra vegada en el col·legi Juan Vicente Mora,
És per la vespre, són les 5 i quart, i veiem així a un gran grup de xiquets que estan fent faena. Bueno, n'hi ha alguns que estan mirant també, eh? Tot n'hi ha que dir-ho. Però n'hi ha que estan fent faena, pintant, i així, a veure, aquestes xiques mos podrien dir... A veure, què és el que esteu fent? Com te diuen a tu? Eva. Eva. I a tu? Maria. I què esteu fent així? Els baixos de la casa. Els baixos de la casa. Ah. O sigui, i això serà una de les fachades de la falla? Sí, una casa que tenen que muntar. La casa que tenen que muntar, però és una escola, què és? A veure, conta'm. Una escola, en tenen que fer una nova i una vella. I què feu, les ratlletes, i després també ho pinteu vosaltres? Sí. Si mos dona temps. Si mos dona temps ho pintarem, si no ho pintarà Don Àngel. Don Àngel qui és? El mestre. Don Àngel Primo. Molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies. Continueu la faena. Ara tenim així a dos xiquets que estan pintant una tortuga. A veure, mos deixes que veguem la tortuga un momentet? Aquesta tortuga està molt ben feta. Qui l'ha fet? Sí, nosaltres, en classe. En classe, entre tots. I ara que esteu rematant la pintura? Sí, els últims toquets. Els últims tocs. I tu què fas? Jo també fem decoració als últims tocs, el que queda. Bueno, això de les falles, és el primer any que feu falles? No. Jo, d'anys arrere, jo conec que quan jo era xicotet jo també n'he fent. Ah, on, a una escola? Sí. I a vosaltres vos agrada molt? Sí, els altres anys eren fetes per nosaltres i nois, individuals. Ah, en cada classe? No, nosaltres, un xiquet feia un ninot, però... Ah, però ara s'ha decidit fer una falla entre tota l'escola. I què vos pareix aquesta idea? Que se té que continuar o no? Sí, hauria de continuar. Vale, doncs pues moltes gràcies. I que deixeu aquesta tortuga perfecta. Així tenim una altra versió de la falla. Això són ninotes xicotets que ara ens contaran aquestes xiques què és el que estan fent. Què és això? Què representa això? Pues un toll. Ah, un toll. Ah. I tu què estàs pintant? Jo un home que està xelant-se de fred. Està com? Xelant-se de fred. Ah, està xelant-se de fred. I totes aquestes figuretes on tenen que anar, més o menys en la falla? Estes, alrededor d'unes casetes que n'hi haurà, al mig n'hi haurà unes casetes i baix, i alrededor pues, ficarem figuretes d'aquestes xicotetes. I a vosaltres això de pintar vos agrada molt? A mi sí. Sí. El que passa és que ara bé, o sigui, estava jo pintant els ulls, el que passa és que m'havien així mal i... I es tornes a fer? Bueno, pues sí, mentre n'hi ha temps se pot fer tot, fins que sigui perfecte, no? Exacte. Vale, doncs pues molt bé, que se divertiu molt i que pinteu molt bé. Adéu. Bueno, així tenim, pareix un mural, ara mos contaran, a veure, estos sis estan Carmen. Què és això? Això, pues, és en les Olimpiades, diguem que han guanyat moltes medalles i coses, i han fet un xiquet ahí del parc, pues, que ha guanyat. Ah, això representa les Olimpiades. Ah, molt bé. I a veure, tu t'agrada molt pintar? Sí. Com te diuen a tu? Raquel. Raquel, què és el que estàs fent tu? Ai, pues acabant de pintar els braços, que estan un poquet mal, i els estem retocant. Ah, molt bé. A veure, i este xic està fent? Què pintes tu? No, estic retocant les mans. Les mans. A veure, o sigui, este representa les Olimpiades, i així, estos què representen? Estos uns xics que estan ballant la lambada com... Bueno, ja pareix que estiguen ballant la lambada, és de veres, no cal que... Sí, sí, sí. Vale, pues molt bé, continueu, continueu treballant. Però porta...